Té història. Té caràcter. És familiar. És lleugera. Té una música especial, molt semblant a les seves veïnes. Té força. És actual. Té veu. Té opinió. Agila amb els negocis i el comerç. És demòcrata. Acollidora. És plural. És única. És la teva llengua. És la nostra llengua comuna. I el 9N votarà. Plataforma per la Llengua, la ONG del català, membre del Pacte Nacional pel Dret a Decidir.